aquest... Vam fer unes gravacions al mes d'agost, quan es va parlar altra vegada d'Afganistan, que tornava a tenir... Sempre en tenen, però hi ha moments que en tenen molts de problemes. I us vaig a posar la gravació sencera que vam fer nosaltres. A veure, és que ara aquí no surt, però ho vam fer entre diversos, entre diverses dones, el Manel i algunes, i la Raquel, la Glòria, em fa l'efecte la Glòria Bosch. La poso aquí, Mercè? El poema és de la Nadia Anjuman, la poeta afgana, i es diu No tinc ganes d'obrir la boca. Ara ho sentireu, espera. Nadia Anjuman, Herat, 1980-2005. Poeta i periodista afgana, destacada impulsora dels drets de la dona, va crear cercles de lectura en contra del règim del seu país. El 2005, poc abans de morir assassinada a cops pel seu marit i la família d'aquest, va publicar el llibre Gore Tuti. No tinc ganes d'obrir la boca. Què haig de cantar? Jo, odiada per la vida. No hi ha diferència entre cantar i no cantar, perquè tinc de parlar de dolcesa quan sento tanta amargura. Oh, el fastí de l'opressió. Em toca la boca. No tinc ni un company en aquesta vida per a qui ser dolça. No hi ha diferència entre parlar, riure, morir, ser. Jo, amb la meva soledat, esgotada, amb dolor i tristesa, vaig néixer per a res. La boca s'ha de presentar. Oh, el meu cor ja saps que és primavera i moment per celebrar. Que tinc de fer amb una ala atrapada, que no em deixa volar. He estat callada massa temps, però mai oblido la melodia, perquè cada moment xiu-xiuejo les cançons del meu cor que em recorden el dia que trencaré la gàbia. Volar d'aquesta soledat i cantar amb melangia. No sóc un dèbil pollancre que qualsevol vent sacsejarà. Sóc una dona afgana, així que només té sentit gemegar. I hi ha una altra que vam gravar. Va crear cercles de lectura en contra del règim del seu país. El 2005, poc abans de morir, assassinada a cops pel seu marit i la família d'aquest, va publicar el llibre Gore Tuti, un plany sord. El so de les verdes petjades és en la pluja. Ens arriba des de la carretera. Ànimes assedegades i faldilles empolsegades arriben del desert. La seva ardent respiració i el miratge fos de les seves boques seques de pols cobertes. Ens arriben ara, des de la carretera, els seus turmentats cossos. Noies criades en el dolor. L'alegria allunyada de les seves cares. Cors vells i solcats d'esquerdes. No brollen somriures en els inhòspits oceans dels seus llavis. Ni una llàgrima brota del sec riu dels seus ulls. Oh, Déu, podria ignorar si els planys sords que saltaren del cel atant-se en els núvols, el so de les verdes petjades és en la pluja. Ja està.
Qui sóc? Avui, una morta vivent. La dona a qui han manllevat tots els drets. Sóc esclava, muda, propietat. No puc opinar, anar sola pel carrer, riure, sentir. Se'm considera el no-res. Sota el burca la por, la incertesa, els sentiments tancats en clau i forrellat. Penso, existeixo, sóc una dona esborrada. Júlia Badal. Bé, ara us en llegiré jo un altre, que es diu Vol ras. Hi ha dies que puc aixecar el vol i convertir-me en blau que abasta llunyanies i altures, i sense esforç, sense panteig, sense deixar-li les plomes, voleiant per l'espai del meu entorn, amb plenes perspectives i esperances. És precisament aquest entorn, la seva manca de solidesa, el que em lastra, el que em deixa sense alè, amarrada a la buidor del seu Sant Tornem-hi. Els fets humans es repeteixen a través del temps, sense autèntiques solucions, malgrat els esforços i el dolor de molts, fins a arribar a l'últim sacrifici. Llavors no puc remuntar el vol, em quedo a ras de terra, desplomades les ales i amarat de boira el pensament, tot esperant un nou dia que no arriba, que no arriba, no arriba. Josefina Vidal Morera. Això és... Espera, com ensenyarem? Això és l'aigua que vessa. És l'aigua que vessa d'una font. I a mi em va semblar que era un vel, però un vel alliberador, esclar. No, ara se n'ha anat a una altra cosa. Bueno, i aleshores, en aquesta aigua que vessa d'aquesta manera, com un vel, jo vaig dir-li: dolça caiguda d'aigua, que amoroseixes els estralls al viure, vesteix-nos amb el teu vel de gotes somrients i lliures. Era una manera d'alliberar-les, no? La Margarita Ferreras era de l'època de la generació dels 27. La tenim poc sentida perquè en si, bé, era una dona massa moderna pel seu temps i fins i tot els de la generació del 27 ho van anar apartant, no? I ens diu així la Margarita Ferreras: no moriré mientras tú vivas, desesperadamente mis raíces se alargan, eres agua y te busco, me revuelco como un pez en la tierra cuando tú pasas. I seguint amb la generació del 27, de la Sin Sombrero, un poema d'una filòsofa i una gran poeta que era la María Zambrano. Mi alma, o un lucero, qué oscura galería me espera, por qué agujeros he de deslizarme, qué laberinto me está ya preparado, qué cepo, qué cadenas, qué grillos, qué humo siniestro ha de envolverme, qué paredes de niebla me dislocan, y no podré llorar. ¿Dónde están las manos que recogen el llanto? La mano, la caricia. Atrás queda el misterio.
que la màgia de la nit busco la lluna als teus llavis, la incertesa d'un camí que fèiem amb els ulls tancats. Més que la pluja en els teus dits, busco l'aroma d'un estiu que vam deixar oblidat en algun vell armari. No tornaran les nits esgrogueïdes i les campanes que ara sonen ja no són les d'abans. No tornarà res de tot allò, o potser la llum inacabada d'un horitzó llunyà. En el árbol de la voz. A ciegas, la luz vela y unos ojos se abren para siempre. Hablo del corazón frente a la muerte, en el árbol de la voz, con un labio tierno. Otra vez esta noche, con un corazón de polvo y de viento. Hablo de este amor, esta navegación entre la bruma, este amor, este amor. Cada silencio nos llevará a la palabra que se refleje. Y en mí toma cuerpo tu soledad, y en tu mirada ausente se deshacen los astros. A veces te descubro en el rostro que no me tuviste, en la aparición que no merecías, y el silencio se levanta y la cabeza me mira. Esta vez volvemos de noche, los árboles han guardado sus pájaros, el cansancio estira su lengua para cantarnos al oído. Asustada, algo parte en dos lo que estaba partido. Bé, doncs gràcies per haver vingut, per participar també en aquesta segona part. I res, només dir-vos que ja veieu, nosaltres continuem, seguim, que diuen. Esperem que el mes que ve també podem seguir, no sé, ja ho anireu veient, no? Per les xarxes ja ho anem anunciant. I ja dic, donar-vos les gràcies per haver estat per aquí i esperem que aquesta petita representació dels landalls us hagi agradat i poca cosa més, no?